Jo com puc fer per renovar-me? Fer una còpia de seguretat? I jo he de pagar. Per cert, hi ha uns numerots que per mi que començarà a ploure d'una estoneta, Ja pots començar. Vale, bon dia i benvingut a l'estand de l'Ona de Sants Montjuïc, el Correllengua. M'ha encantat perquè acabes de veure la pancarta Barcelona estàs... Quasi. Ens pots explicar quin dia fas el teu programa? Doncs és un dia, que és el cap de setmana, li diuen dissabte, però jo no sé per què li diuen dissabte, I a quina hora? Hòstia, ara no ho sé. Espera. Porta. A veure, enfoca. No lo sé. Ah, sí, aquí. Ara sí. Trucada perduda. Has perdut alguna cosa més que una trucada? Sí. Què has perdut? Doncs he perdut conèixer gent molt interessant perquè per los deberes. També, què he perdut? He perdut, jo què sé, temps per mi mateix, perquè ara, en comptes de pensar què faré el cap de setmana, anar-me'n de festa, doncs penso què faré el dissabte en el programa. És una paradoxa. Què fas quan reps una trucada perduda i no saps de qui és? Què fas? Truques al telèfon, passes a la trucada? Doncs espero que torni a trucar perquè jo no tinc saldo normalment. Normalment no truco. És una qüestió econòmica? A part d'això, perquè segurament, i si és algú que s'ha equivocat? Home, a veure, normalment si em truca algú així, sempre el tinc registrat i em surt qui és, llavors truco a casa d'ells o a ella i li dic, ei, què passa? Però normalment no truco jo. I concretament, a trucada perduda, què podem sentir? Què hi podem sentir? No tinc ni idea. Com que no? No, perquè Que no t'escoltes. Jo, sincerament, no m'escolto. No, bueno, sí que m'escolto. No, però és diferent, cada setmana varia una mica. Tot i que el format continua sent el mateix, no varia gaire per no fer que l'audiència es quedés què és això. Varia, perquè són 3 continguts específics cada setmana, amb algun vincle entre ells, i amb això doncs tirem a les 2 hores. Però sol ser més musical. Musical. Però si tu l'haguessis de catalogar d'alguna manera, li diries magazine, li diries programa de música, li diries programa cultural? Magazine totalment, tot i que no és contingut d'interès nacional. És contingut d'interès? Propi individual. Personal? Sí, però no només per mi, sinó que a vegades, per exemple, la setmana passada... Exacte, explica'ns el programa de la setmana passada, perquè encara no ens hem aclarit. Vale, t'explico. La setmana passada vaig rebre, jo que era dimecres, em va trucar una de les meves col·laboradores i em va explicar que possiblement estava embarassada. I jo em vaig quedar, no ho entenc. Llavors, els hi vaig preguntar als meus convidats en directe, allò de si no hi ha hagut... Perdona, no ho entens per l'edat? No ho entens perquè no hi tens res a veure? O no hi entens... No, perquè se suposa que no va haver-hi coit, ¿vale? Però ella es pensa que possiblement ha fecundat, perquè va amb retras de setmanes, i clar, vam dir, doncs ho preguntaré a veure si pot ser això, i llavors, entre cometes, mis especialistes, que tot i que són també adolescents, tampoc no tenen ni idea. I això, doncs els hi vaig preguntar amb ells. Sol ser el que pensa més la gent, no sé. No ho faig jo, ho fan ells. Els teus col·laboradors són molts? Uns 10, 12, però van variant. Van variant. I és telefònicament o venen a la ràdio? Venen a la ràdio. Home, hi ha el qui truca i s'avorreix, doncs em truca. I truca en directe, però si no, és presencial. Els convido a que vinguin i s'ho passin bé. Quina falca d'edat creus que va dirigit al teu programa? Home, jo penso que seria dels 13 als 23 com a molt, però... Sí, més o menys això, a l'adolescència tirant a juvenil. I el 13? Per què has dit els 13? Perquè a vegades hi ha contingut que si no, no s'entén. A casa dinar! És que estan fent el Bob Esponja. T'agrada el
Bob Esponja? Sí, porto tota la setmana cantant aquella cançó. Ens la cantes per acabar, sisplau? Que a mi ve la piña debajo del mar, Bob Esponja. És panoràmic, no? Molt bé. Gràcies, molt agraïda per la seva col·laboració. Gràcies a tu, guapa. Tot i que m'agrada més el càmera, però tu t'ho vola, Tu mateixa t'ho faràs? No pongas mucho el zoom, que hoy no me he maquillado.